el lloc més transitat de tot Barcelona. Hi ha pocs llocs que estiguin tan transitats com les Rambles i la Boqueria. Els barcelonins a la Boqueria abans era el lloc on podies trobar i comprar tot allò que no podies trobar a cap altre lloc de menjar, ho trobaves a la Boqueria. I sempre ha sigut així, de fet encara és així. Em dic Silvia Morilla i estem en el Mercat de la Boqueria, en una botiga especialitzada en la venda d'olis, en un entorn molt emblemàtic de Barcelona. Bueno, nosaltres sempre hem tingut botigues aquí a la Boqueria i sempre hem tingut botigues de fruits secs, d'altres productes. Però la meva família, per part de la meva mare, sempre està molt vinculada amb el tema de l'oli, perquè són pagesos, perquè tenen molts camps d'oliveres, molts camps d'ametllers, i és una cosa que nosaltres ho hem viscut sempre des de petits, tot el món de l'oli, tot el procés de l'oli. Un dels motius per als que vam dir, va, doncs muntem botiga d'oli, perquè ens vam veure que aquí hi havia botiga de tot, però botiga d'oli bo, no hi havia. I llavors vam dir, bueno, doncs per què no muntem nosaltres la botiga d'oli? Jo penso que aquí, sobretot a Catalunya, bueno, i a Espanya també no s'ha valorat mai l'oli. Llavors, ha estat els estrangers que venen aquí, els turistes que venen aquí, el mercat que hi ha a l'estranger arran de l'oli, quan aquí s'ha començat a donar el valor que realment té a l'oli. És una cosa que tenim tan interioritzada des de petits que l'oli, com és un producte de primera necessitat aquí, tampoc mai s'ha valorat. Partint del criteri que només pot ser verge extra, l'oli que comprem ha de ser verge extra. I llavors intentem comprar sempre olis que tinguin molta qualitat i que estiguin molt ben treballats, molt acurats, saps? En tot el procés d'elaboració des de l'inici fins al final i que siguin de diferents varietats. Nosaltres, per exemple, aquí tenim arlequina, tenim empelta, tenim farga, tenim sevillenca, manzanilla, hojiblanca, hi ha 1000 varietats i intentem agafar una selecció de totes aquestes varietats, que són característiques de cada zona, perquè cada zona d'Espanya, cada àrea té les seves varietats típiques. Quan vam començar a arreglar-los i a rehabilitar-los, vam adonar-nos que aquests magatzems pertanyien a el que havia estat un antic convent. El Mercat de la Boqueria està assentat sobre l'antic convent de les Carmelites d'aquí de Sant Josep de les Rambles. I llavors, al netejar totes les parets, vam veure que eren murs de roca, els sostres eren de volta catalana. Nosaltres som una família que portem aquí tota la vida i llavors el meu pare ja tenia botigues, els mostiers, tots hem viscut molt al mercat des de petits i llavors, bueno, era com que faltava això, havíem tocat moltes coses i faltava tocar el tema de l'oli, que a més estava vinculat a la meva família. Vull dir que si no hagués estat vinculat, potser tu mires d'una altra manera, però tota la vida visquent amb el món de l'oli, el món dels cultius, el món de la pagesia, era com aquest pas que faltava. Potser faltava aquest element que era el que acaba de tancar el cercle, no sé, en el cas de la meva família.